Ara sí, com us dèiem, estem en els últims minuts i ens fa il·lusió. Realment, suposo que des dels que esteu seguint aquest congrés també us en fa, com heu estat part inherent, ja ho sigui, partíceps de tot el que s'ha explicat fins a la ponència magistral que serà ja el punt i final d'aquest congrés, d'aquest tercer congrés d'acústica. Així doncs, sense més preàmbuls, ens posàvem en clau històrica amb aquests sonòmetres antics. Francesc Xavier Magrans, benvingut de nou. Un plaer tenir-lo amb nosaltres, juntament amb Michel André i Francesc Aleta, com a grans experts en la matèria acústica, vibroacústica, i també recollint tot aquest coneixement, aquest know-how, i compartint-lo, no?, amb aquest exercici d'expertesa. En aquest cas, també fem un viatge en el temps com el que fèiem amb els sonòmetres antics, com els últims que vèiem d'aquest arxiu del Museu d'Història de Sabadell, que també és part d'aquest congrés, la gènesi, de fet, on va començar el mateix. Per tant, ens honora tenir en Francesc Xavier Magrans. Ens parlarà d'aquesta evolució de la vibroacústica des de finals dels 70 fins a aquest 2020. Ha estat un llarg trajecte on ell, doncs, des del seu exercici professional, també ha estat un periple i una aventura, i ens ho relata tot seguit en la seva ponència magistral. Així doncs, benvingut i endavant. Salut. Gràcies. Bon dia a tothom. Em van demanar que fes la presentació de cloenda d'aquest congrés. I l'únic que puc fer és explicar-vos com he vist jo l'acústica des de la meva posició, des de la meva feina, des que vaig començar fins al dia d'avui. I això és el que vaig a fer aquí. Si això vol passar. Això no passa, ara. El primer és saber el que és l'acústica. L'acústica, en la meva opinió, és una de les coses, és la cosa més antiga que hi ha, perquè ja Joan va dir, i el començament va ser la paraula. 1.1. Això vol dir que abans que res hi va haver el so, inclús abans que el Big Bang. Mireu si n'és d'antic el so. Aquí va començar la història de l'acústica i seguidament es va descobrir la vibroacústica. Jo crec que va ser en el Neolític, quan un home, picant amb un tronc, va descobrir que feia soroll. Va notar que vibrava el tronc i va sentir el soroll i va dir, doncs home, vibració i soroll són dues cares de la mateixa moneda. A partir d'aquest moment, grans homes van dedicar-se el desenvolupament d'aquesta ciència, des de Pitàgores fins a Helmholtz, fins a Newton. Aquí al centre, per exemple, podeu veure una expressió que és la transformada de Fourier, que és un recull de tots els científics que s'han posat en aquest tema, Fourier descobrint el que és l'espectre des del punt de vista matemàtic, Leibniz i Newton descobrint i explicant el que és la integral, Taylor explicant el desenvolupament en sèrie de les funcions, que va permetre a Euler definir els números complexes. A més, Newton va estudiar el velocitat del so, malgrat que es va equivocar. Les equacions d'Euler defineixen els moviments dels fluids. En fi, tota aquesta gent va treballar en aquest tema durant molts anys, amb èxits brutals. L'últim que presento, baix a la dreta, és Sabine. I en vam aprendre molt. I mentrestant jo anava creixent. Jo era un nano que vivia com tots els nanos. Aquí estava llegint l'Astèrix, que és on vaig començar a aprendre acústica, encara que sembli estrany. Això és una imatge dels llorers del Cèsar, on l'Obèlix, sortint de la presó, li dona un castanyot, com sempre, amb un romà, mentre l'Astèrix li diu, cuidado que fan molt soroll al caure. I diu, no et preocupis. Diu, si els agafes amb braços no fan soroll, perquè el que fa soroll és el contacte amb una superfície extensa que millora l'eficiència de radiació. I aquest va ser el primer contacte que vaig tindre jo amb l'acústica, aprenent així, de la forma més natural del món. Vaig estudiar físiques, entregant-me pilons de llibres, fent pilons d'exàmens, que van anar caient un darrere l'altre, i llavors ja estava preparat per anar al mercat a treballar, ja em tenien preparat. En aquell moment, precisament, Cabello de Alba, ministre de Franco, i Claudi Boada, un empresari català molt conegut, havien pactat amb Fiat fer un centre tècnic de Seat, i que es va fer a Martorell, amb la idea que a Espanya era necessari investigar, cosa que jo crec que era la primera vegada que algú deia. Fins a llavors tots havien dit el contrari. Va establir-se una carrera per agafar un d'aquests llocs que oferia la SEAT i jo diria que tots els estudiants que havíem acabat aquell any la carrera ens en vam anar cap a intentar aconseguir una plaça d'aquestes i al final vàrem ser 12 que ho vàrem aconseguir i a mi em van donar, o em va tocar, o vaig voler, la part d'acústica i òptica.
A la part d'acústica vaig tindre tots els mitjans del món, és a dir, vaig tindre la sort d'entrar en aquella empresa que volia invertir en aquell moment diners, i vaig tindre una càmera anecoica, un banc de rodets, absolutament tot el que necessitava. En aquell moment, el rei del mercat de l'acústica era el color verd, tot era Bruel. Bruel, podeu veure aquí el senyor Bruel, podeu veure un generador, generadors, amplificadors, filtros, amplificadors de càrrega, que és el que teniu a dalt a la dreta, que és per acceleròmetres, registradors logarítmics, que era una meravella, tu entraves a qualsevol laboratori i tot era de color verd, excepte alguna part del laboratori que era de color negre, que en comptes de Bruel era Spectral Dynamics. Tot eren aparells analògics amb alguna floreta que posava Hewlett-Packard, com és aquest analitzador d'aquí, que en general eren analitzadors per telefonia, no per acústica. Però els fèiem servir amb acústica perquè eren útils. El barrido, per exemple, el sweep, es feia amb una maneta que anava rodant i això anava corrent la freqüència. O sigui que era realment original. En aquell moment va aparèixer que Taki i Cooley, a l'Universitat de Princeton, van desenvolupar l'algoritme de l'FFT, de la Fast Fourier Transform. I això va canviar el món de l'acústica. En aquell moment jo estava començant, per tant jo he viscut sempre sota el paraigües d'aquesta transformació. L'altre que ja m'ho vaig trobar, diguem l'altre món que hi havia, el món analògic, per mi va ser un món que vaig viure però que ja estava en desaparició. Aleshores, això va canviar totalment el panorama i una empresa que era Time Data va començar a desenvolupar analitzadors de Fourier digitals. I el més comercial que va fer va ser el tipus 1923, que va treure'l amb un PDP-11, un ordenador PDP-11. Simultàniament, a més de Time Data, hi havia Hewlett-Packard. I aquí a Espanya van arribar dos analitzadors de Fourier quasi bé simultàniament. Un a ENASA, que era el Hewlett-Packard, ENASA Pegaso, que feia camions, i tenia una part d'investigació molt seriosa, i l'altre que vaig tindre afortunadament jo dintre del laboratori d'acústica de SEAT, que era el Time Data 1923, amb l'ordenador PDP-11, que podeu veure a la part de dalt, que té uns botons, que tenies que entrar al sistema operatiu, tenies que fer-ho amb cinta, era tot una pesca, i que sobretot tenia 64K de memòria. I amb això feia anàlisis de Fourier de dos canals. Entenguem, per tant, que on màxim es gasta recursos en els sistemes actuals és amb la comunicació ordenador-persona, és a dir, amb les presentacions gràfiques, les interfícies, és el que gasta més memòria. Perquè amb 64K feies blocs de 4.096 punts, dos canals, i anava rapidíssim. Val? Immediatament que va arribar aquesta novetat, van començar a aparèixer analitzadors de Fourier com si fossin bolets. Un dels més famosos va ser el que teniu a l'esquerra, que és el Mini Ubiquitous, que era exactament el mateix, però hi ha una escala molt més reduïda. Tota la part comercial d'aparells es va posar a produir analitzadors de Fourier, que van suposar, sobretot, l'aparició de noves tecnologies que fins aquell moment no havien existit, perquè no era possible a la pràctica, encara que es coneguessin els mètodes, no era possible a la pràctica aplicar-ho amb els mitjans que hi havia. A l'esquerra, per exemple, teniu aquestes línies que estan ondulades, vol simbolitzar i és un anàlisi modal. Això va aparèixer en aquell moment perquè amb els mitjans digitals es podia ja fer anàlisi modal. Podeu veure també la intensimetria acústica, la mesura de la intensitat acústica. A la dreta, amb aquesta guitarra, podeu veure l'orografia acústica. Tot això són imatges d'aquell temps. O sigui, en aquell temps va començar l'orografia acústica perquè ja hi havia mitjans per fer-ho. Antenes acústiques, com podeu veure a la part de baix. I a la dreta podeu veure el que van ser les vies de transmissió. Tot aquest panorama es va obrir en 4 o 5 anys després de l'aparició dels analitzadors de Fourier. És a dir, estem parlant dels anys 74, 75, 79. Fa un piló d'anys que tot això estava al mercat. I jo on em vaig formar? Em vaig formar dintre d'una escola molt rara, que no és una escola, però que era una empresa, que es deia Keller, que és suïssa, que era subministradora de material pel món de l'automòbil i que era el centre del coneixement amb l'acústica en aquell moment, almenys en el sector de l'acústica de l'automòbil. Evidentment, hi havia altres centres importants, com pot ser la Universitat de Southampton, que sempre ha sigut molt important, però aquí es feien congressos on jo ara des d'aquí no ho puc veure perquè tinc la pantalla lluny, però podeu veure que en aquesta llista d'un congrés de no sé quin any, del 79 potser, podeu veure Mercedes, podeu veure Jaguar, podeu veure Volvo, podeu veure Fiat, podeu veure totes les marques que hi havien i que ara ja no hi són moltes d'elles, que totes anaven en aquestes conferències. Per què?
perquè aquí és on realment s'explicava fil per randa, fins al últim detall, què es podia fer en l'acústica de l'automòbil. I això tenia lloc cada 2 anys. Doncs aquí és on jo principalment vaig aconseguir la informació, perquè pensem que ara no hi ha una formació en vibroacústica a Espanya, i allò és molt menys. Per tant, aconseguir formació en vibroacústica ho feies a través de llibres o ho feies a través de centres que tinguessin el coneixement. Això és un exemple d'una de les conferències, com que no ho veig des d'aquí, no us ho puc dir, però crec que era de l'any 77, que es feien en aquesta empresa cada 2 anys, i que parla de ressonàncies. Aquí es parla de ressonàncies, es parla d'holografia acústica, es parla de mètodes experimentals per organitzar ressonàncies, i aquí podeu veure, per exemple, amb una marca que ja no existeix, que jo sàpiga, que és la Simca, un equip que està dintre de la cavitat del cotxe, amb tot de micròfons posats i un braç al cantó que servia per córrer-los. És a dir, es va començar a fer barridos complets de l'interior de la cavitat del cotxe per tindre datos de tots els sorolls, de l'acústica de tot l'interior, tinguent inclús un micròfon de referència, vol dir tinguent en compte la fase. Aquí van començar també en aquell temps, parlo de fa molt temps, els càlculs amb diferències finites, no encara amb elements finits, almenys en el sector de l'automòbil, però sí amb diferències finites, i es van fer servir notablement per les ressonàncies de cavitat d'un cotxe, i això eren tecnologies experimentals per localitzar ressonàncies. Per exemple, aquí el mètode era posar dintre de la cavitat un altre gas que no fos aire per canviar la velocitat de propagació del so, i si era una ressonància de cavitat, la ressonància, el pic aquest que veieu, es desplaçava. Per tant, tant des del punt de vista teòric, diferències finites, com des del punt de vista experimental, allò era el centre on s'exposava absolutament tot i s'exposava a fondo. És a dir, no s'explicava només per sobre, s'explicava a fons. I tota la gent del món de l'automòbil anava allà. Allà és on jo vaig aprendre acústica. Aquí teniu un altre exemple, que és la mesura amb aquell aparell que heu vist dintre del cotxe, de mòdul i fase de la pressió, que en el mig hi ha un canvi de fase, que vol dir que la pressió és zero, és una superfície nodal, vol dir que estem en un mode que té un node en el centre del vehicle. També en aquell temps es va desenvolupar, i sembla una cosa actual però no ho és, la intensimetria acústica. Això és un intensímetro analògic, fet per 2 persones, Walter Stahel i Lambrich, que eren del Politécnic de Zúrich i que treballaven per Keller. Llavors aquest intensímetro analògic no tenia absolutament res digital, i aquí teniu un exemple, crec que de l'any 80 i poc, de mesura de la intensitat a l'interior d'un cotxe. Són aquests puntets que veieu, són la direcció de la intensitat i la magnitud de la intensitat. Per tant, estàvem en un panorama on, gràcies a l'aparició de la FFT, l'acústica s'estava desenvolupant rapidíssimament. Hi havia, com us dic, altres centres, això és la Universitat de Princeton, un exemple d'holografia acústica, i a SEAT jo feia servir aquestes coses per visualitzar les vibracions a les diferents freqüències dels diferents elements. Això és l'únic que he pogut trobar, que és un eix, un semi-eix d'un cotxe, és a dir, l'eix que aguanta la roda, i són vibracions de diferents freqüències. Això és una espècie d'estroboscop digital. Fèiem anàlisi modal i, sobretot, vaig desenvolupar els temes de... Això no sé com activar cada un d'ells, perquè no crec que pugui. Això són animacions que tindria que activar i no sé com fer-ho. Bé, és igual. Us ho passo senzillament. La idea de vies de transmissió és una idea que a la vivenda, a l'edificació, ha existit sempre. Som capaços des d'aquí de picar els cursors que hi ha a sota, exacte, n'has picat un altre, pica el de l'edificació, perfecte, moltes gràcies. Aquí podeu veure a l'edificació la idea que sempre hem tingut de vies de transmissió. El soroll va d'aquí a la paret, de la paret al sostre, del sostre a l'altra paret, aquí es radia. Aquesta idea, des del punt de vista intuïtiu, existia en tot, en els sistemes mecànics, que podeu veure a la dreta, i en el cotxe, que podeu veure a baix a la dreta. Però no estava formalitzat matemàticament. Llavors, des del punt de vista experimental i des del punt de vista teòric, que va acabar amb aquest paper que es va publicar en el Journal of Sound & Vibration, vaig dedicar-me, amb aquests aparells que gràcies a Déu tenia, que tenia la sort de tenir, desenvolupar aquests mètodes de vies de transmissió i, a més, a fer servir els altres que s'havien desenvolupat en altres llocs. En el temps de SEAT, també, perdoneu, també vaig treballar molt en temes de silenciadors, tubs d'escapament, que en aquell moment era tot amb bones planes, perquè en el cotxe és suficient, i cap al final de la meva estança a SEAT, el germà Martí, que molts de vosaltres coneixereu, em va demanar que féssim el primer curs d'acústica. És a dir, el primer curs, el primer any de l'especialitat d'imatge i so, jo vaig ser el que va donar l'acústica, perquè m'ho va demanar el germà Martí. Allà he conegut a molta gent que tots coneixem, com poden ser en Bolaños, que era el responsable de Bruel
a Catalunya, en Jurado, que em va succeir a mi i que de fet treballava amb mi a SEAT, en Bona Vida, que era extraordinari, la seva capacitat d'explicar el que li passava pels nassos, això sí, però amb una claredat perfecta i experimentalment era un gran experimentador, en Bartri, que també va estar per allà, i sobretot de la Salle ha vingut molta gent que ha treballat amb mi. En Pere Vicenç Rodríguez, cal dir-ho des del primer dia, en Daniel Castro, que actualment treballa a Austràlia i segueix treballant amb acústica, l'Oriol Calvo, l'Albert Isnardo, l'Esther Cierco, en Lluís Cortés, la Hanna Sonego, en Martí Duc i l'Alba Gras, tots són vinguts de la Salle. Per tant, per mi va ser una gran cosa. La Salle està més dirigida no tant a la vibroacústica, estava més dirigida no tant a la vibroacústica com a estudis de gravació, estudis de doblatge, televisió, però això et donava ja una base per poder començar amb la vibroacústica. Actualment ja està més dedicada a la vibroacústica. Es va arribar el moment en què es va acabar el temps de la SEAT i vaig obrir una empresa dedicada en el món industrial i en el món de l'habitatge, que era Noisetech. Noisetech feia tot el típic que segueixen fent les empreses dedicades en aquest sector. Vendre materials com poden ser absorbents, aïllants, esmorteïdors, etcètera, etcètera, cabines, silenciadors, fer instal·lacions de tot tipus i donar serveis, que és un tipus d'enginyeria acústica de nivell inicial. Vaig tindre allà també una sort, perquè passava de ser de tindre una càmera anecoica molt sèria a tindre una càmera prou absorbent per fer proves. També tenia ordenadors suficients, que no eren els PCs actuals, els PCs que van sortir ja en aquell temps, com era aquest Hewlett-Packard 9816, que podeu veure al fons sota una làmpara de color vermell. I aquí podeu veure també a sobre d'aquests tres ordenadors, que eren la Santíssima Trinitat del 1977, que eren l'Apple II, el Commodore i el Radio Shack. Aquí dalt a l'estanteria podeu veure un Radio Shack. És a dir, que tenia des del més antic fins al que en aquell moment era més modern. També vaig tindre la sort en aquell moment d'amb un Sony Mac, que no sé si sabeu el que era, però era una fira de so i imatge que es feia a Barcelona, de conèixer en Joan Casamajor quan vaig veure amb sorpresa que algú tenia sobre les seves estanteries en aquella fira un analitzador en terços d'octava, quan jo pensava que l'únic que sabia anàlisis de Fourier a Barcelona eren els de NASA i jo, ningú més. Doncs en Joan Casamajor no tan sols en sabia, sinó que estava començant a fabricar aparells, sonòmetres amb escala automàtica, que en aquell moment no n'hi havia cap, va ser el primer, almenys, que jo vaig conèixer, i analitzadors amb terços d'octava que durant molt temps em van ser molt útils. Amb ells, amb la gent de CESBA, vaig fer moltes coses. Potser la més destacable és l'OASIS, Octave Acoustical Signal Intelligence System, que era, en definitiva, per dir-ho clar, un limitador en freqüència, que era el primer que hi va haver a Espanya. És a dir, agafava el valor de cada freqüència i limitaves cada un d'ells. Ara n'hi ha 50.000, però en aquell moment era patentat. És a dir, això que veieu aquí és la patent d'aquest bitxo. I el hardware d'això el va fer CESBA. Nosaltres vam fer la definició, inventar el producte, i CESBA va fer el muntatge. Que també, en definitiva, igual que havia tingut sort abans, poguent tindre tots els mitjans de SEAT, també vaig tindre sort aquí en conèixer la gent de CESBA, que no tan sols sabien la teoria o sabien la enginyeria, sinó que tocaven el hardware, el qual ha sigut important. Aquí, en aquesta empresa, Noisetech, varen fer moltes patents. Això, per exemple, és un conformat en plàstic, ranurat a la part superior, que és un ressonador de Helmholtz, que es va patentar també. Això és un absorbent fet amb fibra de vidre conformada amb un motllo que servia per fer silenciadors i, ja me l'he saltat, és igual, servia com a recobriment absorbent i també per fer silenciadors amb canals ondulats. I això és l'IPAGREC, que és un conformat també amb fibra de vidre que varen desenvolupar per fer el pavelló de la navegació a la Fira de Sevilla, perquè les parets eren molt altes i posar un trasdossat allà que el contacte amb la paret de suport fos el mínim possible, es va solucionar amb això. Tot això no tan sols es va inventar, patentar i fabricar, sinó que es va vendre i es va fer servir dintre d'aquesta empresa. Això és un suport per terres flotants, també fet amb fibra de vidre conformada. Allà es van desenvolupar moltes solucions de muntatge, estem parlant dels anys 80, com podeu veure aquí, us ho passo ràpid, i solucions de muntatge sencer de quartos aïllats que en fèiem contínuament, evidentment. Finalment, va acabar també Noisetech, igual que havia acabat SEAT, i va arribar ICR. ICR, en comptes de ser l'empresa que era Noisetech, que era industrial i d'habitatge, és una consultoria pura, que només fem mesures, càlculs i diagnòstics.
Aleshores, jo realment havia estat dintre de Noisetech bastant aïllat del que era la ciència bioacústica de punta. El món havia anat girant, com podeu veure aquí, el món gira. Jo estic clapant per aquí, d'aquí un moment sortiré, suposo, em sembla que acabo d'aparèixer. I quan em vaig despertar i vaig anar a mirar què hi havia a l'entorn, jo havia deixat el món avançat de la bioacústica com havia deixat SEAT, vaig veure que el món havia canviat força. Havien aparegut, per exemple, pilons de programes de càlcul, que quan jo em vaig retirar no n'hi havia. Quan em vaig retirar, vull dir, quan vaig començar a Noisetech. BASIC, que era un programa d'elements de contorn, i fa molt temps. COPSOL, que és un programa multifísic actual, sis nois, un programa també antic de l'MS. Bueno, tot això, quan jo vaig començar a ICR, ja existia. I això era un canvi de paradigma absolut. Hi havia mesures programades amb aparells. Per exemple, mesures d'aïllament amb aparells Bruegel o amb aparells Tesma, tu podies agafar l'aparell i l'aparell et dirigia la mesura. Mesures d'absorció. Anàlisis modal. Aquí teniu tres marques, n'hi ha moltes més, n'hi ha infinites més, però en teniu tres que són importants en aquest camp. Micròfons d'intensitat. El micròfon d'intensitat, com heu vist, la mesura de la intensitat havia començat molt aviat amb mètodes analògics. Hi va haver una revolució també digital, gràcies a la teoria de Fay, i van començar els micròfonos d'intensitat que va començar Bruegel en el seu moment i que en aquest moment hi ha de tots els tipus. El més famós potser és Microflown. Analitzadors, evidentment n'hi ha de 70 canals, de 200 canals, de 2 canals, tot el que vulgueu, i amb pilons de gigas de memòria, no els 64K aquells que feia servir jo. Després, vies de transmissió, no tan sols ICR és especialista en el tema, sinó que hi ha altres empreses, com Vives, que és holandesa, o Head Acoustics, és alemana, i atenuació activa. El tema d'atenuació activa també és un tema que va aparèixer posteriorment, això sí, i que actualment té molta anomenada i es treballa bastant amb aquest tema, amb aquests mètodes. Llavors vaig començar a ICR. A ICR van començar amb dos projectes europeus, però dos projectes europeus siguent dues persones, en Pere Vicenç Rodríguez i servidor de vostès. Jo crec que és l'única vegada que s'ha vist dos projectes europeus amb una empresa que té dues persones. De fet, STBM, que era l'estudi d'una màquina de perforar túnels, l'estudi acústic, érem subcontractats per FESBA, que era el que realment hi participava. I el de la dreta, que és Europro, que és fotografia acústica, estàvem directament contractats, formàvem part del nucli d'investigació d'aquest projecte, i es tractava de fer mètodes de fotografia acústica, d'imatgeria acústica, amb camp reverberant, que això és complicat, i que encara avui no està ben resolt. Amb camp lliure és molt fàcil, es fa, hi ha 50.000 mètodes, però en camp reverberant no. Es va tirar endavant, es va solucionar tot, vam tindre èxit amb els d'Axonsis, i llavors ara us explicaré algunes de les coses que hem fet dintre d'aquesta enginyeria, parlant sempre de la tècnica. Però, esclar, no us ho puc explicar ni organitzadament ni ordenadament. Llavors, he posat el que més m'ha agradat a mi. Un tema que vam tocar a ICR va ser l'aeroacústica. Oriol Guasch treballava a ICR i un dia em va dir si em semblava bé que fes el doctorat. I li vaig dir que em semblava perfecte si era sobre un tema que ens pogués ser útil. Aquest tema va ser l'aeroacústica, va fer el doctorat i no tan sols el va fer, sinó que vam aconseguir les eines de software necessàries per poder vendre el producte. I això és una aplicació dels mètodes que va desenvolupar ell durant el doctorat amb un tren d'Alstom concretament. Aquí hi ha la discretització, hi ha la imatge del tren, podeu veure aquí les fonts, les turbulències, els vòrtexs que es munten al redor del tren, les fonts sonores al redor del tren, també produïdes totes per les turbulències de l'aire, podeu veure el soroll que això genera al llarg del tren, i tot això es feia servir, o vàrem fer servir, i ho fem servir, per calcular vibracions i soroll a l'interior del tren. Per tant, aquí ja vam agafar una pista bastant especialista i bastant diferencial. No vol dir que sigui el millor producte que hi ha al mercat, perquè no ho és, però sí un dels que va néixer primer. I segueix sent un tema molt interessant en el qual ens hem de desenvolupar més. Un altre tema, el sincrotró ALBA. Això sota l'encàrrec de Màster, que és una enginyeria de Barcelona que tenia l'encàrrec de fer el sincrotró del Vallès, el sincrotró ALBA d'aquí de Sant Cugat. Un sincrotró és un anell on s'acceleren electrons, que seria aquest anell central, i quan arriben al 99,9% de la velocitat de la llum, deixen anar un feix de llum que se'n diu llum de sincrotró, que surt per aquestes branques que veieu aquí. Aquest feix de llum de sincrotró serveix per analitzar materials, és a dir, penetra dintre del material i et dona informació de l'estructura del material, a la indústria farmacèutica, a la indústria metal·lúrgica, amb pilons d'aplicacions. El que passa és que aquest feix d'electrons, o el feix de llum, el feix d'electrons que genera el feix de llum, té que ser molt estret. Com més concentrat estigui, més penetra
el feix de llum que genera. Per tant, les vibracions que tenen els electroimants que els fan girar són importants que siguin molt baixes. Per tant, aquí era importantíssim tindre uns nivells de vibració terriblement exigents, terriblement petits, perquè el sincrotró funcionés. Això ens va fer aplicar, no desenvolupar, perquè això estava desenvolupat, mètodes que se'n diuen d'anàlisi espectral d'ones de superfície, on tu excites el terreny i veus com es propaguen les ones de Rayleigh, que és un tipus especial d'ones que es propaguen més aviat per la superfície i que et donen informació fins a una certa profunditat. D'aquesta informació se'n pot treure la velocitat de propagació de les ones de flexió en profunditat. Aquí teniu un gràfic que teniu velocitat i profunditat, que són les diferents velocitats en funció de les diferents capes que té el terreno, cosa que partíem d'un estudi geològic, però després els datos aquests sortien d'aquesta prova experimental. I aquí tenim un altre gràfic que ens dona fins a quina profunditat hem de fer un model per tindre una superfície rígida. Perquè si fem un model que tingui 20 metres, però la superfície rígida real està a 100 metres, el nostre model no serveix de res. Llavors, aquest mètode, que se'n diu mètode de Nakamura, permet, mesurant microterratrèmols, mesurant la relació entre la vibració vertical i l'horitzontal, localitzar a quina profunditat està la superfície rígida. El vàrem aplicar i a sota de la gràfica crec que podreu veure que la millor coincidència entre teoria i experiment està a 169 metres. Per tant, la superfície rígida sota el sincrotró del Vallès està a 169 metres de profunditat. Això ens va permetre ja fer models d'elements finits en fonament, és a dir, tinguent mòduls dinàmics, tinguent coeficients de Poisson dinàmics, tinguent la profunditat real, etc etc. I encara teníem un altre problema, i és que les ones no retornin des dels bordes. Això vam fer servir altres mètodes, però en definitiva vam tindre un model vibratori del terreno on se senta el sincrotró del Vallès. També vàrem estudiar el soroll a tota la pista, vàrem estudiar el soroll i les vibracions en el quarto de màquines, que és això que veieu a l'esquerra, i d'aquí em va sortir el sincrotró del Vallès per lo que correspon a vibracions i soroll. Una altra cosa original o curiosa que hem fet és trametre els nostres mètodes de vies de transmissió, que es diuen comercialment ATPA, Advanced Transfer Path Analysis, amb una empresa francesa que fabrica analitzadors, que és Oros, que sota la nostra llicència i amb la nostra col·laboració tecnològica ha posat al mercat un programa útil per al seu aparell per anàlisis de vies de transmissió. Aquesta és una imatge del programa, aquesta és una imatge de les gràfiques que s'obtenen. Les vies de transmissió ens diuen per on passa el soroll i d'on arriba el soroll. I aleshores aquí una mica hi ha un popurri una mica de les coses que fem. Per exemple, això són mesures d'aplicació del Transfer Path Analysis, és a dir, això que us acabo d'ensenyar, sobre un cotxe a Xina, això a Xangai, amb una empresa xinesa que és TCTEC. Això és un curs, donem molts cursos d'acústica, i aquest és un concretament a Mercedes-Benz, a Vitòria. Treballem amb fabricants de tot tipus de productes, un que repetim molt és HP, en els seus plotters. Això és un estudi també de vies de transmissió amb un tren, que és un tren a Corea, fet a la prova a Corea, que el propietari del tren, el dissenyador del tren, és Hyundai Rotem. Hyundai Rotem és el mateix que fa els cotxes, però que fa trens. Llavors aquests ens van contractar per transferir-los la tecnologia i fer proves allà. Treballem amb temes de vibracions d'edificis. Això és aquí a Barcelona per via Celera, per al pas del tren. Treballem amb temes de molins. Això és un molí que té que anar offshore, té que anar al mar, tot això per Alstom Power, per General Electric actualment. I actualment estem amb dos projectes europeus, un que és trànsit, que és separació del soroll, que fa la roda i el carril, i un altre que és piano, que és aplicació del mètode de vies de transmissió per posteriorment aplicar atenuació activa en els camins principals. Aquest el liderem nosaltres i l'altre estem en el grup. Són dos projectes que han començat aquest any. Això és la gent que ha treballat a ICR a qualsevol moment, això és la celebració dels 20 anys. I aquests són els que treballen actualment, en Pere Vicenç, l'Ester, l'Alba, l'Amadeu, en Martí Duc, en Roger Serra, l'Albert Isnardo i en Clement d'Almanya. I per acabar us diré que el dia que vaig fer 70 anys, això és el meu aniversari, veus que hi ha una persona velleta, vaig llegir el meu doctorat, que el vaig fer en el Laboratori de Càlcul Numèric de l'Escola d'Enginyers de Camins, Canals i Ports de Barcelona, sota la direcció de l'Antoni Rodríguez Ferran i en Jordi Poblet Puig. És un treball de física teòrica, de càlcul numèric,
que vaig llegir exactament el mateix dia que complia 70 anys. Us voldria dir dues paraules només, dues imatges, sobre ICR, l'empresa que tinc, que a ICR no hi ha piràmides, a ICR el treball és pla. Vol dir que amb tan poca gent, perquè som 9 persones, és inútil i absurd que hi hagi un director de no sé què, un director de no sé quantos. Aleshores, el treball s'organitza comunitàriament i l'únic lideratge és lideratge del coneixement. És a dir, això que es veu tan pla a l'esquerra no és tan pla perquè sempre n'hi ha algun que coneix més aquell tema i el dirigeix. I l'altra cosa que per mi és fonamental és transmetre els coneixements que tenen tots. Per això fem recessos espirituals, menys dels que m'agradaria, al mig del camp, en algun lloc al mig del camp, per explicar-nos cada un en els altres què està fent. I aquí s'acaba la meva història. Aquí teniu un resum de la meva vida. Nascut el 48, vaig fer físiques i acabar el 71 i m'estan fotent fora. A dalt a la dreta podreu veure de petit amb una bicicleta, aquí, ara. Val, ja estic. Gràcies per l'atenció. I abans que em treguin la paraula, felicitar a tots els organitzadors d'aquest fullon, perquè organitzar això no és fàcil. I menys amb les circumstàncies actuals. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Jo crec que Francesc Xavier Magrans es mereix un aplaudiment perquè ens consta que hi ha persones aquí darrere i ens... Oi, Francesc? Que som quatre. Som quatre gats, però déu-n'hi-do quins gats i els de casa que, com bé dèiem, doncs hem traslladat d'alguna manera simbòlica aquests aplaudiments, ja han sonat, ja han ressonat i esperem que així ho facin en les properes edicions. Ha estat un plaer tenir-te amb nosaltres, Francesc Xavier, i aquesta història, perquè en tant que personal, doncs també deixa petjar, deixa empremta. Fins aviat, fins la propera. Molt bé.